Ja som quasi 400 els centres educatius valencians que promoveu de forma especial l'activitat física i l'esport de forma transversal i integrada al funcionament diari dels vostres centres. A totes i tots vosaltres us agraïm moltíssim des de la Conselleria la vostra implicació, perquè esteu fent una feina espectacular en la promoció de l'activitat física i els hàbits saludables entre el conjunt del vostre alumnat. De fet, doneu sentit als programes específics que desenvolupem des de la Conselleria i que arriben als centres, com Esport a l'Escola, l'Aula Ciclista, Pilota a l'Escola, els Jocs Esportius, o fins i tot feu que Esport a l'Escola +1 siga una realitat i tinga la seva raó de ser, com les escoles a la mar. Els EPAFES seguiu aquest esperit de fer xarxa educativa, de cohesionar, de fer participativa al conjunt de la vostra comunitat educativa els projectes tan interessants que desenvolupeu sempre basats en l'activitat física i en l'esport i als quals donem suport. Per tot això, durant cada curs que hem estat junts i juntes en la Conselleria, hem anat desenvolupant actes de lliurament de diplomes com a CEPAFES. Però aquest reconeixement enguany no podrà ser amb un acte, amb el context de la pandèmia, perquè hem hagut de canviar els formats i les maneres de fer. Per això no lleva que continuem agraint-vos moltíssim la vostra perseverança, la vostra il·lusió en què cada curs munteu tots els projectes transversals al voltant de l'activitat física i l'alumnat i que transmetiu aquests valors lligats a l'esport de forma tan transversal al nostre alumnat. Per això, a banda d'enviar-vos un diploma que vos reconeix, el que volem és recordar amb aquest diploma que malgrat estar passant per moments duríssims com la pandèmia, vosaltres sou capaços de seguir aconseguint que els xiquets i les xiquetes tinguin una educació de qualitat i que, a més, desenvolupen tots els hàbits saludables lligats a l'esport que, entre altres qüestions, els ajuden a tindre una salut emocional molt més forta que si no tingueren també aquesta activitat física integrada als seus hàbits del dia a dia. Per tot això, per tot el que esteu fent, pel vostre esperit innovador i totes les energies que empreu cada curs per a que el projecte siga possible, moltes gràcies, companyes i companys, en nom de la Conselleria d'Educació i d'Esport.